Maruja Torres es posa cachonda ya amb la música de la careta. Estabas ballant ya abans de comenzar la entrevista. Yo hace una temporada que només ballo así, sentada. ¿Se et nota que balles o que fas exercici? Et veig més prima. Sí, faig una mica de pilates. Es nota, ¿eh? Maruja Torres, que avui ens acompanya. Ella, com saben, és una de les supervivents d'una raça periodística que ha creuat el temps des de la segona meitat del segle XX i ha penetrat de plena aquest segle XXI. Diu que es transforma cada 7 anys, i ara, al seu 71, fa una mirada al passat confessant la seva edat ja en el títol d'aquest llibre, 10 veces 7, una chica de barrio nunca se rinde, i ens explica que es reinventa, això que dèiem, cada 7 anys. I ara, amb què estàs reinventada tu, Maruja? A les noves tecnologies, al periodisme de comunicació ràpida, i amb la gent jove que fa totes aquestes coses, estan fent experiments, també en diaris en paper, no?, i en revistes com Mongòlia, d'humor. Jo crec que estem despegant una altra vegada, que no farem calés, però que els periodistes faran que el periodisme continuï, malgrat que les empreses fan tot el possible per parlar només del rei, ho tenia que dir-ho. Ai, has vingut amb un... Jo deia, a veure quin fular vindrà la Maruja Torres. Avui un fular republicà. Eh? Sí. Té molts descoloraines, però jo he escollit aquesta per posar-me davant. Estava a Madrid, a més, quan la manifa vaig anar, era molt emocionant. Escolta, com has viscut tu la notícia? Perquè, clar, ja hem entrat en el tema. Home, jo vaig viure la notícia que Franco començava a morir-se ficant-me un tren que anava a París. I vaig rebre la notícia que el Borbó abdicava ficant-me un tren que anava a Madrid. I vaig dir, què passa? Amb els trens i les notícies que afecten... Què passa? Perquè Franco no es va morir de debò i jo pensava que si et dedicaríem de debò. Però tu estaves a París quan es va morir, doncs? Sí, quan la veritable mort, aquella... Aquella que tothom estava dormint. Sí, aquella jo estava clapant i el dia següent havia quedat per anar a veure una exposició a París de Mayakovsky amb la... Ara em moriré. No. No, que no estàs en un tren. Tu tranquil·la. No, la germana... d'aquell corresponsal de Televisió Espanyola a Nova York, que es diu Llorenç. La Mercedes Milà. Clar, això són grans, són grans. És molt bo que hagis dit la germana d'aquell corresponsal. I que li diu Llorenç a Lorenzo Milà. Ara les meves amigues i jo parlem així. I tenim l'iPad per googlejar quan un nom no ens en recordem. I aleshores la Mercedes m'havia de deixar 500 francos perquè jo estava escurada i havíem quedat i jo la vaig trucar des del bar de baix. Y él dijo, ¿pero no te has enterado? Digo, hombre, llevo un mes celebrándolo, Mercedes. Y para una vez que me duermo. Vaya, es mor el paio, ¿no? Però vaja, és això, aquest el record que tinc. I després vaig arribar a Madrid i em vaig veure molta gent amb un somriure així, no? I amb bandereta republicana. Doncs ara estem en aquesta setmana històrica. Clar, jo vaig pensar, aquest paio m'aixafarà el llibre. Ja. Però pensant-ho bé, el llibre surt. Jo explico que quan estava a Beirut, molt despegada del que succeïa a la península, com si diguéssim, i les illes... És que al revés, tots aquests llibres ara tenen una volada. I jo deia que sempre pensava que què passat de moda estava jo. Aquelles celebracions de l'aniversari de la Consti, que tots amb els entorxats, tots allà amb la festa, la cerimònia, i ni rastre del poble, ni rastre dels ciutadans, no? Jo pensava, han convertit la transició en un tòtem que s'ha posat a la porta impedint el pas del futur. I això? I això ho vaig escriure fa un any. A ell se l'ha definit com el rei del poble, eh? Però no era Diana de Gales, esta. Esta també. Esta també, Belén Esteban. I Belén Esteban, la princesa del pueblo. Diana de Benito, anem de caiguent, eh? Tu al llibre fas poques referències a la teva etapa escrivint a Mallorca. Clar, perquè això ho vaig tractar molt a Mujer en Guerra. Clar, és que Mujer en Guerra estava... Però en canvi, sí, ja, jo he llegit un moment que parles de la reina Sofia i dius, su mirada de guillotina. Clar, perquè una vegada a un acte d'aquests que et fan anar i tot això, algú es va propassar amb simpatia. O sigui, per a campechanos nosotros, però vés en compte, com a poble no et posis massa campechano. I saps aquella mirada freda, no?, d'estar aquí. Ah, simpatia cap a ella, vols dir? Algú es va propassar amb simpatia cap a ella. De simpatia hasta la Casa Real. Era com així com de confiança. Home, les declaracions... Jo la vaig veure també una vegada a Marivent. Sí.
que la pobra Ana Botella, que té aquest do per la, de l'oportunitat, primer anava com tu, nena, sense mànigues, que davant de la reina això no, no li agrada. No li agrada. I a més, cada cop que parlaven li deia no sé què, li dona codazos a su majestad. I la Botella. La Botella. La Botella. I ella, estava... I era... Posa cara de guillotina, t'ho juro. Sí. T'ho asseguro. I és la cara que va posar el paio quan va despedir del país. Jo vaig veure que això anava malament, però va posar aquella cara de princesa Sofia i vaig dir, mira, no és només una qüestió de sang blava, és una qüestió d'entrenar-hi també. Si entrenes... De fet, les declaracions que ha fet la reina en les últimes hores en relació amb la proclamació del nou rei ha estat que tot continuarà igual. És a dir, ha estat dins del que és la casa reial, ha estat la que més... És una mica tard i ben atado, això. Ha explicat allò. Tot això s'ha precuinat perquè tot continuï igual, el que tots sabem, no? Jo m'imagino la Letícia ara provant-se les corones. I la firma, la nova firma. La nova firma, i les corones les hauran de fer més petites. No? Parlant de firmes... Per què? Perquè la reina té un cap. Ah. Ara que parlem de firmes, justament confesses en el llibre que alguns dels errors que has comès en aquestes pàgines, d'aquell fragment que he llegit jo abans, de que a la vida s'han d'anar arrencant algunes pàgines, alguns errors en dedicatòries. Què passa amb les dedicatòries, amb els escriptors? Que m'escalfo. Em li passa més gent, ho he comentat. Sí. Allò que estàs enamorat d'algú, no enamorat, enamorat d'una amiga, d'algú que has conegut, i dius, mira, li dedicaré. I després dius, uixi. I amb aquest dia li vaig dedicar al químico, el que em va despedir, li vaig dedicar... L'últim llibre, era... Sí, i això no ho he escrit, perquè és que sí que he escrit que li vaig dedicar, però és que jo al principi pensava que era bo. Perquè ser gay, declarat i valent, vaig pensar que no té res a veure. No. Déu-n'hi-do, aquesta trucada que expliques en la teva... Dius que no. En la teva sortida del diari. Ni les dones són totes bones, ni els negres tenen tots la música a la sang, ni tot això. És un tòpic. Porres, està clar. No, tu que no ho sabies, pobreta. De tota manera, escolta, Déu-n'hi-do aquesta sortida teva del diari El País, com l'expliques i amb quanta... I amb molt de carinyo per el que ha sigut, eh? Sí, sí, amb molt de carinyo. Amb molt de respecte per el que va ser, però clar, ja no és. Queden moltes pàgines bones d'aquella experiència, i justament abans, quan comentàvem que et veiem estupenda, aquest estupendisme també forma part d'una trajectòria professional que has viscut plena de carinyo, d'activitat professional que t'ha omplert la teva vida, no? Sí, sí, sí. I he conegut moltes coses gràcies a aquests reportatges que he pogut fer a l'època durada, no solament del país, sinó del periodisme, aquest país. I quin savoir-faire en aquest... Aquesta conversa final, telefònica, tu de viatge, de dir, jo gestionaré els meus temps, no vull trucar jo en aquests dies en què t'ho veies a venir, que et volien apartar de les pàgines d'opinió. Sí, sí, jo el que no esperava que em fessin el regal de fer-ho en persona, perquè els altres companys, els de l'ERE, els van enviar un missatge, un e-mail, i en vigília, no sé si era de Setmana Santa... Com es fan aquestes coses habitualment. Al novembre, que hi ha una festa d'aquestes de novembre. I jo vaig tenir l'oportunitat, i el paio em va dir, esto no se suponía que terminara así, que és una frase molt de pel·lícula. Allò de lo nuestro no tenía por qué haber terminado así. Però jo em vaig... Llavors vaig dir, hòstia, t'estan apartant i estan fent que amb sordina tu te'n vagis a lo millor a fer peus de foto a la revista Icon, no, o una cosa així, i no protestaràs perquè guanyaràs les peles i no sé què, això no és el meu estil, això no sóc jo, vinga. Tu quina explicació et dones a tu mateixa d'això? Per què ha acabat passant? És a dir, com pot ser que un diari com El País pugui prescindir de Maruja Torres? Per tantes coses, perquè jo, la Maruja Torres, al mes d'octubre, el mateix dia que es va fer públic l'ERE, de cent i pico de grans professionals, i jo vaig inaugurar el curs de periodisme de l'Autònoma de Barcelona i quan em van preguntar què pensa de Cebrián... Això primer vaig dedicar la xerrada als companys que estaven a l'ERE. Segon, em van preguntar els alumnes i els acabava de dir que la veritat era important. Havies de ser conseqüent. ¿Puedes dir-vos su verdad sobre el tema? Si pots, puedes hablar de Cebrián. Digo, no sé si puedo, no, però hi va, no? I ja sabia que me la jugava i ell, home, li vaig dir sardinita de Wall Street. Clar, que no hem posat sardinites aquí, hem posat taurons perquè, home, la mítica és la mítica. I vist en perspectiva, t'arrepenteixes d'haver dit això?
de dir, home, potser si no hagués dit això, ara continuaria el país i... No, jo, fixa't que em vaig trobar amb el Decà, que fa uns mesos que vam presentar un llibre plegats i tal, i em va dir, mira, no t'he trucat perquè tenia l'angoixa de que pensava que per culpa d'allò, dic, sí, jo vaig ser completament responsable del meu acte. Jo quan vaig acabar vaig pensar fins i tot quan treguis un llibre mai més ho tiraràs als mitjans de pressa. I vaig assumir, vaig fer comptes. Ho tenies clar, eh? Vaig fer comptes, tindré la pensió, he pagat ja el pis, no tinc fills, no tinc deutes, vinga ja. I vaig fer escriure... Has sortit als mitjans de pressa o no? No. No, no sortirà. Ho tenies claríssim. És que serien tontos si em treguessin. No crec, eh? Crec que és molt bèstia no fer-ho. Doncs ho fa, ja veuràs. En tot cas, Marc, a part del teu tema personal... M'han arribat veus que van prenent el cul per fer-se amb un exemplari, a veure què dic. Però a part de la teva relació amb el país, tu parles de periodisme. Sí, tu parles del periodisme que s'està fent en aquests moments. Però segueixo tenint una relació amb el país, amb els companys treballadors, clar, que la tinc, vaig adonant bé. I has volgut justament recordar-los a molts. I molts que són joves i que són gent que estan patint moltes retallades i moltes coses. I parles de les dificultats de fer les coses bé tal com es fa ara. Clar, i que els desitjo que recuperin allò que vaig tenir jo, aquell diari. Que eren un altre lloc. Aquell diari que sabies que hi podies tornar-hi perquè et rebia, no?, i perquè estaves... Aquest fet, per això, és una mica l'excusa, tu parles de perxa, no?, d'allò, l'excusa que et serveix per parlar de moltes altres coses de la teva vida. Aquesta és una autobiografia que jo l'estava... El país és un leitmotiv. Ja, però jo l'estava llegint i, Maruja, pensava, per què ho està explicant, tot això? Per despullar-me... La teva relació amb la mare, amb el pare... És molt... Que al partir dels 7 anys deixa d'estimar la mare, és una... Sí, perquè em va fotre una llet. Jo he pensat, a veure, amb els calbots que he començat a donar... Però també explico molt bé que la pobra dona va ser una víctima de la seva època. I el que està clar és que jo, que era una nena, el pare se'n va, un pare que pagava, jo em penso en tota la il·lusió, que bé, ja no pegarà, i la meva mare i jo plegades, i es gira, em fa la llet, i diu, no has estat capaç de retindre-la. Clar, això és un retrat de les dones dominades del moment. De les dones dominades del moment. La meva mare anava a confessar-se i el confessor li deia aguanta, que el deber de la mujer és aguantar. I tantes que van aguantar. I tantes. I que no van poder parlar mai, que no van poder denunciar mai. I després s'amargaven i es convertien en víctimes i ja eren com Lady Dices. Per cert, a tu t'agrada una cosa, a tu t'agrada el teu personatge del Polònia? M'encanta. T'encanta. Perquè t'ho trobareu. Perquè tu imagina't... No, escolta una cosa. Tu imagina't... A més, la gent em felicita pel carrer com si fos jo. Clar, escolta, és que imagina't a l'estrès que es deu estar vivint ara al moment del rodatge del Polònia de demà dijous. Perquè, clar, amb la que ha caigut aquesta setmana... Però aquest serà bestial. Serà brutal, escolta. El Polònia de demà serà l'home.